La segona edició del Festival de Música Electrònica de Mollet, el Sound Park Festival, ha estat tot un èxit, una proposta que ha plegat públic de totes les edats, des de famílies a gent jove, una segona edició que ha comptat amb un cartell clarament femení. Al llarg de 10 hores, la música electrònica ha tornat a envair el Parc de les Pruneres amb motiu del segon Sound Park Festival. Els amants de la música electrònica s'han volcat de nou amb aquesta iniciativa per repetir l'èxit aconseguit ja en la primera edició celebrada al gener. Aquest cop ho han fet amb un cartell clarament femení, ja que un 90% de les artistes convidades eren dones. Són dones molt potents que estan creixent sobretot a l'escena de Barcelona i, per exemple, la que està punxant ara és resident a un club de Praga molt famós, de techno, i la gent li està agradant, la gent està preguntant pels seus noms i això és el que interessava. L'èxit de públic en aquestes dues primeres edicions és una primera garantia per a la continuïtat del festival al futur. La intenció quan creem un esdeveniment és que esdevingui una cita imprescindible al calendari cultural de la nostra ciutat. Aquesta segona edició ja es va crear amb aquesta intenció. Esperem que sigui també un trampolí pel grup motor que ha liderat aquest festival, i la tercera edició, qui sap, també es pugui fer aquí a la ciutat. Per la seva banda, els impulsors del festival volen fer-lo seguir creixent de cara a possibles futures edicions, però mantenint aquest mateix estil de cartell. Doncs, per una tercera edició crec que podem seguir apostant per aquest estil de cartells, per portar encara gent local, per donar una mica propulsar artistes locals que volen créixer i seguir creixent. Jo crec que el lloc és molt adequat, les Pruneres és un parc preciós per estar i està molt bé. El Festival de Música Electrònica ha plegat públics molt diversos, des de gent més jove fins a famílies al migdia.